estació. Bellaterra. Atenció, sisplau. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació. Disposeu d'un servei d'autobús substitutori fins a Universitat Autònoma i un altre fins a Can Feu Gràcia amb parada a Sant Quirze. A l'estació de Can Feu Gràcia podreu continuar el trajecte fins a Sabadell Parc del Nord amb el servei de tren llançadora amb parada a totes les estacions. Disculpeu les molèsties. Atenció, por favor. Este tren finaliza su recorrido en esta estación. Dispones de un servicio de autobús sustitutorio hasta Universidad Autónoma y otro hasta Can Feu Gràcia con parada en Sant Quirze. En la estación de Can Feu Gràcia podrán continuar el trayecto hasta Sabadell Parc del Nord con el servicio de tren lanzadera con parada en todas las estaciones. Disculpen las molestias. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estación.